Fa molt de temps, dalt d'una muntanya hi havia un poble emmurallat. Feia unes setmanes havia aparegut un drac ferotge i terrible que atacava el petit poble. El terrible monstre, que es deia Dracovid, atacava els ramats i a les persones, enverinava l'aire amb el seu alè i per tota la contrada hi planava el terror. La gent del poble es va reunir a la plaça Major, davant de les portes del castell, i va cridar ben fort. El rei! Volem que surti el rei! La reina! Que surti la reina! Què voleu? Què crideu? Però què és aquest escàndol? El drac s'està menjant tot el bestiar. I ha cremat totes les collites. I què voleu que fem? Heu d'anar a casa i confinar-vos. Hem d'anar a caçar-lo. L'hem d'enverinar! Li hem de parar una trampa. Sí, i qui serà el valent o valenta que haurà de fer-ho? Jo no! Jo no. Jo no! Jo no. Tothom a la plaça va començar a cridar i a parlar en veu alta, però ningú s'atrevia a enfrontar-s'hi, i de lluny es va sentir un gruny terrible i es va fer el silenci. Una veu ben forta va retronar per tot el poble. Soc en Dracovid, i si em doneu una donzella per menjar, us deixaré a tota la resta en pau. Tota la gent va quedar esgarrifada. Parlaven i cridaven morts i mortes de por. Però quina donzella seria l'escollida? En aquells moments el rei va parlar. La reina i jo hem decidit el següent. Reina? Farem un sorteig, i aquella donzella que surti haurà d'anar a la cova del drac. Necessitem un home innocent. Jo! Hem dit innocent. Que organitzi el sorteig, el jutge Armela. El jutge Armela, que era qui organitzava tots els actes d'aquell petit poble, va fer el sorteig i va comunicar el resultat. L'escollida és la princesa. El rei i la reina ploraven desconsoladament. Pare, mare, poble estimat, marxaré a la cova, però vosaltres quedareu lliures per sempre. La princesa es va acomiadar i va marxar lentament cap a la cova del drac, però de sobte, un jove cavaller amb una brillant armadura muntat sobre un cavall es va presentar. Bon dia, jove donzella. Fugiu, noble cavaller. D'un moment a l'altre arribarà el drac i us devorarà. No patiu, jove donzella. He vingut expressament des de molt lluny per protegir-vos a vos i alliberar aquest poble d'aquesta fera. Lluita, cavaller. Et rostiré com un pollastre de la rostisseria de la Pili. Va començar una intensa lluita. El drac atacava amb totes les seves forces i el cavaller contraatacava amb la seva llança, fins que el cavaller li va clavar una bona estocada amb la seva llança i va deixar morta la terrible bèstia. Allà mateix sorgí un roser amb les roses més vermelles que la princesa hagués vist mai. El jove cavaller va tallar una rosa i li va oferir a la princesa. Tots dos junts es van dirigir cap al poble triomfants, on tothom els va aclamar. El Dracovid va morir i tots i totes van poder sortir del confinament i tornar a fer vida normal. Fi.